I aquest mes, saballots i saballotes, La Sabeta és el podcast més escoltat de Sant Climent Sescebes. Sí, sí. Sabis! Anem a passar a explicar al poble de Sant Climent Sescebes amb una mica de musiqueta que ens recordi aquest hermós indret de Catalunya. Deixeu que la música us inundi per parlar de Sant Climent Sescebes, un municipi de l'Alt Empordà. En concret, l'últim que et trobes abans d'arribar a la Jonquera si vols anar a comprar una mica de tabaco. Un lloc estratègic que durant els anys ha estat molt cotitzat i que ja des de l'època romana ha estat molt transitat i també hi ha anat esquitxant l'economia, tu. També durant les guerres, ja que el seu lloc fronterer va ser important a la Guerra del Francès i a la retirada de la Guerra Civil, poca cosa. Més enllà de la realitat, Sant Climent és un lloc pròsper i on la vida hi creix feliçment. De fet, l'any 1981 comptava amb gairebé 1.500 habitants, Ojito, i que s'han mort tots. Què va passar? M'agrada que em facis aquesta pregunta, Oriol, perquè just 9 anys més tard van perdre quasi 1.000 habitants. No! I Sant Climent Sescebes va passar d'una població de 1.500 a no arribar als 400 habitants. Tot una cosa molt trista que, segons el xat GPT que li he preguntat, es pot deure a la baixa ratxa econòmica, a la baixa natalitat, la migració i la manca de perspectives de futur que hi havia a Sant Climent Sescebes. Actualment, Sant Climent s'ha aixecat una mica, ha mirat endavant i té més de 700 habitants. Bueno, com que no és, més o menys. Els habitants, al tanto que es divideixen en 4 nuclis, Sant Climent Sescebes, que és el que en té més, Ullastre, Vilatortí i la base militar. Sí, sí, ho heu sentit bé? Perquè Sant Climent Sescebes tenen 38 persones que viuen a Sant Climent, però no ho fan en el poble, sinó que ho fan en una base militar espanyola que hi ha allà posada i que és una de les més importants de Catalunya. Sí, també sortegen pituquis o què? Amb més de 1.000 hectàrees de llargada i que es va construir als anys 50. Al tanto, com una base de defensa de l'estat espanyol per la Guerra Freda. Ostres. Per la Guerra Freda. Aquest era el principal objectiu. Com que hi havia allà una bona base militar, és per això que durant els anys de la mili molta gent hi ha passat i ahir fent una mica de periodisme d'investigació, l'any 2009 es va estrenar un grup a Facebook que es diu La Mili en San Clemente Sescebes. Podeu veure una foto en pantalla molt bonica com aquest senyor que va crear aquest grup ha intentat il·lustrar diferents persones que han passat per La Mili de San Clemente i que compta amb gairebé 9.000 persones que segueixen aquest grup. No hi vaig poder entrar, però m'hagués agradat veure de què parlen. És un municipi on la persona més destacada, segons la pàgina web de l'Ajuntament, és un tal Karl Maue, que va néixer l'any 35 a Alemanya i que fa escultures de ferro rovellat amb caps de cavall. Un rotllo Chico Cabanyes, però de Sant Climent Sescebes, no? Cada poble té el seu. I per acabar, quan ja em pensava que ho havia vist tot de Sant Climent Sescebes, vaig anar a la pàgina web i vaig veure que tenen un ajuntament molt raro, però alhora que té tot el flow. No sé si l'arquitecte era en Gaudí, si hi havia un alcalde que dominava el tema, però tenen un balcó i la porta d'entrada a la cantonada i dona una sensació com si estiguessis, al Museu del Joguet. Els d'arquitectura van a Amsterdam, però hauríem d'anar a Sant Climent Sescebes. Sí, s'hauria de fer un bus des de la Facultat d'Arquitectura i visitar l'Ajuntament de Sant Climent Sescebes perquè és una cosa... L'organitzem i ens hi apuntem. Organitzem. L'única cosa que hem organitzat s'ha complert. I, saballots i saballotes, poca cosa més de Sant Climent Sescebes. I ara és hora que li posem nota. Adrià, quina nota li poses a Sant Climent? Una nota per Sant Climent. Bueno, s'ha dit que té la còpia barata del bus de Can Ginebrega. Per tant, si Banyoles és un 9, per tant jo li posaria un 7 a Sant Climent. Un 7. Oriol. Jo crec que Sant Climent lluitarà per entrar a Europa. Jo crec que és una bona puntuació. 8.5. 8.5. Jo li poso un 8 a Sant Climent. Jo, a mi m'ha agradat, però jo crec que podia donar una mica més. Jo li fico un 9 perquè té Sabetes el nom. Sí. El nom. Clar, té Sebes el nom. Això està bé. Està molt i molt bé. Li poses un 8? Sí. Sí, perquè sí. En total, Sant Climent Sescebes ha agafat una mitjana de... Ui, poc ho hem calculat bé, això. Bé, això. No ho hem calculat bé, això. Què havíem dit? 7. 7. 8.5. 8. 9. 9. I 8. I 8. És un 8,
És un 8,1 Sant Climent Sescebes. Llavors, avui es posa en primera posició i veurem el pròxim capítol quina posició es posa. També et dic, tots els que hem fet fins ara, què? No, no, i des de la sabeta ens calentem. Farem un rànquing. El que quedi més amunt. Anirem a fer un programa allà. I anirem a fer un programa allà. Això ja s'ha dit. Vale, però això ho farem gràcies als subs. Que ens pagaran la gasolina. Moltes gràcies.